Bé, dins de l'Hoy por Hoy, en una entrevista més, avui tenim el gust de tindre a Javier, l'alcalde de la localitat de Traiguera. Bon dia, què tal, com estàs? Oh, bon dia, Cristian, bé. Bueno, després d'un temps ja, després de passar festes de Vinaròs, tornem a fer una entrevista. Conta'm un poquet, un xicot de balanç, no?, des de que vas vindre fins ara, perquè sé que heu avançat molt en diverses qüestions, sobretot en qüestions urbanístiques, no? Sí, bueno, ja saps que quan estàs ficat en obres moltes vegades diu buenas son, diu, però mejor cuando se van, no? O així, no sé exactament com és la dita, però ve a ser una cosa així, no? Bueno, tenim ahir diverses actuacions, la més important és la que tenim, que estem remodelant la plaça Raval del nostre poble, una obra que anem a contrarrellotge, perquè, bueno, com sabeu, ahir pues, és el nucli del neuràlgic, no?, de tot el que és el poble. Ens va la presentació, on fem la carrera de bicicletes, passen les carrosses, els bous se fan ahir, vull dir, és el centre, i nosaltres pues, de places tenim dos, diguéssim, al poble, i a una fem les orquestes on muntem la carpa i això, i a l'altra pues, tenim tota aquesta sèrie d'activitats, i ara pues, anem contrarrellotge. Van haver 4 imprevistos, a l'hora de col·locar l'aigua, a l'hora de, bueno, diverses coses que sempre passen quan se fan obres. El que passa és que, bueno, com ja vaig explicar una altra vegada, se van retrasar a principi d'any pel tema de les pluges i tot això. L'empresa no havia acabat a altres llocs perquè les pluges li havien impossibilitat pues, d'acabar-ho, i llavors vam tenir que començar a tostar-hi. Pues, com sabeu, és una obra financiada per la Diputació de Castelló, el Plan de Castelló Impulsa, i teníem un marge per acabar. Vull dir, s'ha de justificar antes del 30 d'octubre. El que no podíem fer és arriesgar a ficar-nos al setembre a acabar l'obra i després que no l'acabéssim i tinguéssim una sorpresa que ens toqués tornar els diners, encara que després s'han ampliat els plaços, però en aquell moment quan vam començar no era així, no? Llavors vam tindre que començar una època roïna, tots ho sabem, he demanat disculpes moltes vegades a la gent pels danys que se poden, imprevistos que se poden ocasionar, però és que no teníem remei, vull dir, teníem que fer-ho, i nosaltres som els primers que no ho haguéssim fet, no? I més sabent que anem de cara a les festes, que el mobiliari, el que se fica a la plaça s'ha de llevar, perquè després li tenim que ficar tot l'ús que li dediquem a la plaça. Però bueno, ara ja es comencem a veure forma, estan ficant adoquinant, i a veure si durant este mes se pot acabar i podem arribar a les festes d'agost en totes les condicions, no? I en la plaça pues, conforme vam decidir que se faria, no? Seguint en més obres que tenim al poble, això també vam començar l'obra del sindicat, una subvenció també que ens va donar la Diputació, l'antic Ofisam, nosaltres a Traiguera se li diu el sindicat perquè allí estava així. I bueno, doncs, també vam tindre un petit inconvenient, hem tingut que canviar l'empresa que estava fent l'obra i bueno, per diferents raons, no hi ha problema, i bueno, doncs, reprendrem les obres i suposo que ja després serà un local on li donarem una funcionalitat que per a les entitats locals jo crec que serà important en quant a l'ús que li donarem, no? I bueno, doncs, seguint en tota aquesta línia vam licitar un camí també l'altre dia, el camí la Canaleta, que bueno, és un camí molt transitat del nostre poble, i ja vam licitar-lo, i si no passa res antes de l'agost, la intenció és de que estigui asfaltat, i bueno, doncs crec que és una via important que se reclamava també fa molt de temps per la gent, no? Per la gran afluència d'agricultors que passen per ahí pel puesto este, no? I en línies generals el que és tema obres, saps? Són aquestes 3 les que estem portant en marxa, i bueno, esperem que vagi tot bé i puguem gaudir-les pront. Esta setmana sé que inaugureu, no?, eixe trinquet, una obra, la veritat que és important, perquè al final apostar per l'esport a un poble d'interior també és important, no?, i sobretot un trinquet com este. Sí, la veritat és que vam demanar diverses vegades subvencions, saps que vam arreglar el camp de futbol, sí. I les subvencions que demanàvem pel camp de futbol no arribaven mai, no? Al final el camp de futbol se va arreglar en recursos propis, i vam demanar una subvenció pel trinquet municipal, un esport molt nostre, que en el seu moment la Generalitat va apostar molt pel tema dels esports, diguéssim, autòctons d'aquí, no? I com és del trinquet en Frares de Traiguera, no? Fa molts anys que fem el campionat autonòmic, perquè fins fa poquet era l'únic trinquet de tota la comunitat valenciana on se podia desenvolupar aquest esport com a tal, saps? I bueno, vam decidir, va sortir una subvenció de 200.000 euros, i vam decidir, doncs, l'arquitecte va ser curiós un poquet, perquè li vaig ensenyar el trinquet, que ell no el coneixia tampoc, i li vaig dir que aquí mos poden donar fins a 200.000 euros per fer una actuació, i ell se va quedar i diu, ostres, i què faig aquí, no? Perquè diràs que assolar-lo per fer-lo nou no era la solució, no? I el trinquet ja estava. Llavors va decidir fer-li un techo retràctil, bueno, i lo vam acondicionar, vam arreglar les grades, vam arreglar el techo que hi ha allà dins,
i que una altra de les particularitats també va ser perquè ens van ficar en contacte amb la Federació de Pilota Valenciana perquè ens diguessin més o menys com se tenia que fer, perquè el trinquet té un joc molt particular, el techo compta i al techo se li fica una red i la red té que estar ficada de certa manera perquè quan la pilota pegue pugui donar continuïtat perquè arribi a estar davant al pany. Llavors, pues, bueno, són cosetes que vam dir, anem a fer-ho perquè sé que s'han fet molts trinquets al llarg de la Comunitat Valenciana i n'hi ha algun que no es pot jugar perquè la red no l'han ficada bé que sigui, llavors quan pega dalt i si estan els arcs ficats per baix de la red, pega l'arc, cau la pilota, llavors no arriba davant al pany, coses de singulars, no? Però que i al final vam d'això. I una de les coses era que teníem que arreglar el piso, però també perquè lo limpiarem i tot això, perquè se va pintar i no se va parar content el tema que l'arrencàvem. I ens van dir que no l'arrenquéssim, que este piso era perfecte, que se jugava molt bé, no sé què, però ens ha quedat una mica brut, no? Això és igual, no toqueu-lo perquè molts puestos han lluït el piso, llavors les pilotetes se rasquen i se trenquen. És que saps, són coses molt particulars. Pues bueno, ahí està acabat conforme d'allò i al final ens esperàvem perquè entre campionats i totes aquestes coses volíem fer una partida un poquet que vinguessin quatre persones, quatre pilotaris, no? que donessin un poquet d'espectacle. No? I aprofitant avui tenim una jornada de tecnificació de campionat que fan de professorat del CEFIRE i aprofitant que se fa això, després a les 6:30 vindrà l'arquitecte, farà una explicació de tot el que ha sigut el projecte i farem la inauguració d'aquest trinquet en una partida de persones, si no professionals, que se dediquen a això. No? I en això estem, una obra bonica que després la deixarem allà oberta perquè els xiquets del poble també, perquè sempre se juga molt, és per jugar a mà, però sí que es pot jugar amb la raqueta també, i també li dona un espai més a tot aquest complex poliesportiu que hem contat moltes vegades del camp de futbol, entre el camp de futbol, que mira, ara fa poc la Unió de Joves van organitzar un torneig de futbol 7 i la veritat és que va donar molt de joc també perquè al tindre el camp de gespa artificial jugant a l'ample millor també, i estan les pistes de pàdel, tenim tot la piscina i tot això, la veritat és que contents de poder gaudir d'un espai que ja teníem però renovat i més modern sempre li donarà un altre sentit. No? Parlant de diverses coses, sé que també teniu entre mans o esteu esperant el tema del pou de Canet, no? Sí, aquesta és una obra molt demandada. Sempre ho dic que de les primeres reunions que vaig fer quan vaig entrar a l'Ajuntament el 2015 va ser el director general de l'aigua del seu moment. Me va acompanyar Anna Salduc, que jo era novato, en tot això no coneixia que la gent, perquè un dels problemes que nosaltres tenim a Traiguera és que tenim el pou contaminant de nitrats, i aquest pou contaminant de nitrats ens suposa que tinguem que comprar aigua a la comunitat de regants del poble, suposarà una despesa molt important perquè llavors aquesta aigua que la tenim bona se rebaixen els nitrats perquè quan arribi al depòsit la gent ne pugui fer-ne ús, no seria possible. I ja vam mirar-ho moltes vegades de fer canviar el pou, perquè la solució que ens donava Faxa, que és el que porta la gestió de l'aigua, era canviar el pou, que ara l'agarrem com si diu això, l'aigua l'agarrem de 250 metres de profunditat i tenim que fer un pou, ara no me sortia, a 400 metres. I llavors en aquest pou de 400 metres l'aigua allí ja no té tota aquesta filtració de nitrats i tots estos d'aixòs que serien per ruixar, productes, i allà estaria bona. El que passa és que té que donar autorització al Júcar per fer un pou, una cosa molt complicada. Al final se va decidir que ens van reunir els alcaldes en aquell moment també de la Jana de Canet, que a Canet hi ha uns pous que ja s'havien explotat en el seu temps en Aquamet i al final allò no va aportar res i la solució va ser que explotarien els pous estos de Canet i ens portarien l'aigua a Canet, a la Jana i a Traiguera, que són tres pobles que tenim problemes. Canet té un manantial molt bo que baixa de Vallibona, però el problema és que baixa per al mig del riu i cada vegada que baixa el riu allò us trenca les tuberies i llavors la solució va ser aquesta, no? Se va començar, però això s'ha fet llarg, perquè burocràcia, papers, projectes, ara canviem 1000 coses i ara sí que pareix, és que ens van reunir l'any passat, van dir que començarien les obres, ja s'han començat, i ara antes d'acabar l'estiu, en principi l'obra tindria que estar tota acabada. No sé si exactament s'acabarà, sí que estic en contacte amb l'empresa, parlo molt en ells pel tema de que, clar, com se tallen camins i per on passa la tuberia i tot això, i a millor porten un poquet de retras, però l'obra a Traiguera, per exemple, l'aigua ja està ficada, i ara després suposo que es passaran les obres, la fase de licitació i tot això, i en principi, antes d'acabar l'any, se suposa que tenim que tindre ja l'obra acabada i en ús, no? Però
Això ja t'he dit que moltes vegades les coses te presenten uns plaços i després no són ni així, però bueno, l'obra s'ha fet, a Traiguera se van fer les tuberies, estan acabades, s'ha arribat a Sau Pou i ara, doncs, bueno, a esperar a veure com se desenvolupa. Parlant de temes culturals i bueno, al final a Traiguera sempre esteu fent coses, Estiu Viu com està anant? Sí, bueno, doncs tenim una programació com cada any, no? Ja saps que nosaltres fem 3 programes, a part de Fira Romana i Festes d'Agost, fem 3 programacions de l'any, és Primavera Cultural, l'Estiu Viu Traiguera i després la del Nadal d'Emocions, que la fem més a les dates de nadalenques. Ara estem immersos en la programació avui un dels actes que fica la programació és el que tenim, no? La inauguració del trinquet, la setmana que ve ja comencem els dimecres de cine a la fresca i bueno, tenim actuacions vàries, concert de la banda, vull dir, ja diferents, doncs, bueno, estem ahí ja per calentar, diguéssim, per vindre ja de cara a festes d'agost, que doncs, bueno, enguany ens venen carregades perquè tenim molts de dies, però bueno, jo crec que les portarem bé. Bueno, parlant de festes, suposo que ja vos esteu preparant per a aquest tema, no? Sí, ja tenim totes les actuacions preparades, ja el programa, diguéssim, a falta de concretar, però deixem 4 propagandes, 4 detalls d'última hora, les fotos de les regines del poble, els presentadors, tota aquesta gent que també participen de la festa, per supost, i que surten al programa de festes. El que és la programació ja la tenim perquè se faci el muntatge del programa i tot això. I doncs, bueno, a veure si la setmana que ve fem lo definitiu ja i després les 2 o 3 setmanetes que li costa a la impremta de fer-ho, i la intenció és repartir-lo la primera setmana d'agost. Així és que som del 13 al 24, som molts de dies, ja vindrem quan estarà el programa, te'l portaré aquí, ensenyar la portada, ensenyar el programa, i doncs, bueno, ja t'he dit, són molts de dies, però són dies de festa que jo dic que fan falta, se tenen que fer, que la gent, molta gent del poble i dels nostres pobles, les festes són les seves vacances. Exacte. I al final els recursos municipals són per invertir, sobretot en la gent del poble, o que li donen un servei d'un camí, li donen un servei d'una plaça, doncs jo crec que invertir en festes també és bo perquè la gent ho pugui gaudir, no? I al final doncs, són dies que intentem desconnectar dels nostres problemes, no? I passar-ho bé amb la gent que coneixes, molts se retroben en familiars que venen de fora i això pues, tot és bonico, no? I que tingues estos dies i molts actes programats perquè es puguin gaudir des dels més minuts als més grans, és important, però bueno, entrarem en detall si t'apareix més avant. Javier, moltes gràcies per vindre i nosaltres estarem pendents de com vagi aquest estiu, que tenim moltes coses davant. Moltes gràcies a vosaltres i seguirem en contacte. Com sempre, gràcies.